Amb pales i moltes ganes de posar les mans en terra, nens i nenes de l'escola Marta Mata s'han convertit per un dia en jardiners. Hala, esta sí que ha salido bien, ¿eh? L'objectiu, crear un prat de papallones amb una gran varietat de plantes. El projecte, que és iniciativa de l'Ajuntament, pretén apropar els més petits a la biodiversitat. Es podrà veure la diferència entre els exemplars petits, les orugues, i després quan es transformen en les papallones espectaculars que tots coneixem. Llavors, introduir això en el pati de l'escola, pensem que és ficar la biodiversitat dins de la vida dels nens, perquè avui la natura està massa allunyada de la nostra vida de cada dia. I es tracta d'això, de ficar-la dins i que a més serveixi perquè els nens aprenguin i perquè les ciències i l'evolució dels insectes doncs sigui alguna cosa entranyable i propera. Els petits jardiners s'han encarregat d'enllestir el prat i al final de l'activitat explicaven què havien fet i per què. Plantando flores para que vinguin las papallonas. Primero boca abajo le das golpecitos y ya sale. Después la enterramos. He posat tierra a las mans. Aquest projecte pilot també s'està treballant amb l'escola Goar, al jardí de les papallones del Parc Forestal de Marratés.